Vine, vine. El fet d'esporgar les vinyes, els pàmpols, mengen l'herba i el raïm no se'l mengen, perquè és verd i és molt àcid, i com que no és madur no el toquen. Amb la coberta vegetal que té la vinya, que són les vinyes que són ecològiques, i llavors les ovelles mengen els pàmpols i l'herba. Llavors és un bé per la biodiversitat, això. La pageseria ecològica, doncs, si deixa coberta vegetal i ho fa tot bé, doncs és un bé per la biodiversitat i per les pastures. Bueno, això que dius de les pràctiques ancestrals més aviat s'estan perdent, perquè no, ho fem els quatre que quedem, però això s'està perdent, vull dir, s'hauria de recuperar. La pagesia ecològica també, que és el món de la burocràcia i això, i llavors hi ha molts impediments. Les bèsties és una ser viu que hi has d'estar sempre sol. I clar, llavors, si has de perdre hores per altres coses, llavors, clar, et deixes d'estar amb ella. I llavors, per això, la gent no vol sacrificar tant.